Bon dia a totes i a tots. En el Vlogmas d'avui us porto una recepta. És una recepta d'aquelles que si no saps cuinar, doncs que quedes molt professional, però que és superfàcil de fer. La recepta no és meva, és d'una chef americana que m'agrada molt, que es diu Aina, que som superamigues però ella no ho sap encara. És una recepta de pollastre al forn, superfàcil de fer, i que la podeu fer per Nadal o la podeu fer quan vingui gent a casa, o si us agrada molt el pollastre, ens la podeu menjar tots sols. I ja està, que entri el pollastre! Començarem salpebrant el pollastre per dins i ho farem generosament. Després afegirem la llimona i la cabeça d'alls partida per la meitat, però amb la pell i tot. I després el romaní. El podeu fer servir fresc o sec. I l'extra d'allà darrere és la meva mare. Un cop estigui farcit, l'aixugarem per fora amb un paper de cuina i després el pintarem amb mantega. Per davant i per darrere i per sota de les ales i per tot arreu. I després el salpebrarem. Posarem les verdures tallades i després el pollastre a sobre. I perquè no es cremin les puntes de les ales, les posarem a sota del pollastre d'aquesta manera. I llavors lligarem les dues potes juntes, perquè es cogui de manera més uniforme. Ho farem amb aquesta traça que veieu ara mateix. Això blanc que veieu aquí és la mantega que s'ha refredat quan l'hem posat a sobre el pollastre fred. El posarem al forn a 210 graus centígrads, 1 hora i mitja, més o menys, depèn de la mida del pollastre. I un cop cuit el taparem amb paper d'alumini durant uns 20 minuts perquè els sucs del pollastre es quedin a dins. Doncs aquí tenim el resultat final. Tenim el pollastre i la pell és molt cruixent i les verdures tenen molt bon gust perquè tenen el gust de les herbes i tot el que hi havia dins el pollastre i ja el podem menjar. Bon profit!